Hola, què tal? Bon dimecres. Els núvols s'aniran esqueixant cada vegada més i, per tant, el sol serà molt més dominant. Això farà que les properes tardes es vagin suavitzant i, en canvi, els matins ben frescos, com el que hem passat aquest matí de dimecres. Ahir a la tarda quedaven encara alguns núvols prims, però cada cop més trencats en aquesta posta de sol, també amb aquesta lluna creixent que podia copsar des de Montagut, la Montse ha obert i també paisatge plenament de tardor, el que tenim a la nostra comarca, com és el cas de la ciutat d'Olot, paisatge a més desèrtic, amb molt poca gent, una imatge de moltes fulles caigudes que ens envia la Josefina Colomer. Pel que fa a aquesta tarda, de núvols, pocs. Per tant, un temps tranquil, alguns nuvolots, si de cas, es formaran cap al sud de la comarca a tocar de la serralada transversal, però no hi ha de ploure. I la tarda, que acabarà sent agradable fins i tot. Ara bé, quan es faci de nit, temperatura que baixarà en picat. Pel que fa demà, una situació força semblant a la d'avui. Al matí despertarem amb boira, amb boirina, mala visibilitat, sobretot a les valls, i en canvi al migdia i la tarda seran de molt més sol, amb una temperatura força contrastada, perquè al matí farà força fred i, en canvi, la tarda serà ben agradable. Màxima, per exemple, de 14 graus a Olot, però despertarem amb 0 graus a la capital de la Garrotxa. Al voltant dels 2 graus de mínima a Santa Pau, màxima de 14 graus, 15 graus de màxima fins i tot cap a Montagut, amb una mínima de 3 graus en aquesta vila. A la resta de la demarcació, dijous marcat per la tranquil·litat, molta boira a Osona, es desfarà a migdia, i el temps força tranquil durant la tarda amb molta suavitat. Puja la temperatura després d'un matí que serà ben frescal. I de moment no hi haurà grans canvis de situació, en vista el divendres i el dissabte. Més aviat domini del sol, algunes boires matinals, i dissabte simplement alguns núvols que entraran sobretot durant la tarda, però de moment no esperem que deixin pluja. La temperatura tampoc variarà gaire, per tant les tardes seran molt confortables, i els matins freds, amb alguna gelada fins i tot. I aquest temps de les últimes jornades que ha portat tanta pluja que també ha fet revifar els rius, com és, per exemple, el riu Fluvià, al seu pas per Olot. Imatge d'en Manel Serra. Les properes jornades de pluja, ben poca.